Aquesta legislatura es planteja amb una disjuntiva. O s'aposta per la República de Brussel·les o per la realitat de Catalunya. I són dos camins que no lliguen. O s'intenta la continuïtat de la legislatura anterior o es planteja una nova legislatura sobre bases ben diferents. I això és el que haurien d'aclarir les forces polítiques que pretenguin governar. I si no estan d'acord amb això, difícilment podran governar. També és veritat que el debat polític obert necessari no són uns jocs florals. I Esquerra Republicana amb això també ha de decidir si el seu és el camí de la República de Brussel·les o el camí de la realitat de Catalunya. En funció de quina sigui la tria, de quina opció es prengui en aquesta disjuntiva, les col·laboracions són possibles o no ho són. I per tant, jo crec que Esquerra també haurà de, en el seu moment, doncs, decidir. Jo comprenc que pels que han anat amb una campanya electoral amb un plantejament ben definit i que han tret un bon resultat que els habilita a governar, ha de ser difícil explicar ara com algunes de les coses que deien senzillament no són possibles o fins i tot poden no ser positives pel país. I això necessita d'un procés de reflexió, de maduració, si és que pensen que és així. Però és que si no pensen que és així, llavors no té cap sentit cercar el grup Socialistes i Units per Avançar en aquest esforç. Perquè nosaltres veiem la legislatura com la veiem i aquí sí que no hi ha mitges tintes, diríem. O és una legislatura ben diferent a l'anterior, i per tant abandona la via unilateral i il·legal i se situa en una altra perspectiva, on nosaltres no podrem en cap cas doncs, convalidar aquesta opció. I per tant, ens sembla bé que hi hagin obertures, però s'ha de produir necessàriament una rectificació del món independentista si és que es vol de veritat comptar amb la nostra col·laboració.